Pregunta. I si no existís la pregunta? I si no ens féssim preguntes? Si no existís la pregunta, tampoc no existiria el dubte. Ni l'atreviment. Ni l'exigència. Ni el rigor. Ni tampoc l'inconformisme que l'ha provocat. Res no s'iniciaria. Res no es mouria. Res no es podria transformar. La pregunta és la nostra pròpia essència. Som, en definitiva, la pregunta. Perquè sense la pregunta, sobretot, no existeix la cerca incansable, a vegades estèril, de la resposta. Alguna pregunta? La resposta. Aquella que sempre origina de nou una nova pregunta. No deixem mai de preguntar-nos, no?